Hola, sóc la Raquel i avui amb 4 papers m'agradaria reaprofitar aquestes targetes. Són unes targetes que m'ha passat una amiga, moltes gràcies, i són aquestes targetes de felicitació, agraïment, que poden estar escrites o no, i m'agradaria reaprofitar-ne unes quantes i fer un petit element per la meva llibreta de reutilitzat. Sí que és veritat que fan una mica de lluentor, espero que no us molesti gaire. I també aquesta preciositat, és un brodat antic que m'ha passat una de les meves tietes, m'encanta i és el moment, són cireres, és estiu, doncs és moment de reaprofitar-ho. I vaig a veure com combino les dues coses. En un moment tornem. He triat aquestes dues targetes, estan les dues buides i netes, i les he triat perquè la part del darrere és totalment blava, no hi ha cap escrit, menys la marca, i com que la meva intenció és enganxar-ho en aquesta pàgina de la meva llibreta de reutilitzats, veig que si tallo justament aquí on hi ha la línia, m'hi cabrà perfectament. Doncs el primer que faré serà retallar per aquí. Ja tinc les dues peces retallades, d'acord? I ara vull fer com una mena de muntatge. Com que aquestes dues parts són les boniques i a darrere hi ha el mussol, que no dic que no sigui bonic, però no és el meu estil en aquest moment, doncs això quedaria com així, d'acord? Enganxat a la meva llibreta. Llavors aquí tindria una solapa, però aquesta solapa d'aquí la vull fer butxaca, però la vull fer més petita que aquesta butxaca. Com que no es veu, perquè no ho veieu que està blanc, el primer que faré és entintar-ho tot i d'aquesta manera ho veureu més clar. Un segon. Mireu, ara ja ho he entintat. Veieu, això seria una solapa i aquesta seria butxaca i el que vull fer és que aquí també hi hagi una butxaca. Llavors tallaré aquí un tros. En quina mesura? És igual. Ui. La tallarem, per exemple, per aquí. Anem a veure si m'agrada. Això seria com així. Ara ho enteneu, veritat? Seria la solapa que s'obre, una butxaca i una altra butxaca. D'acord? El que no m'agrada és aquestes puntes d'aquí. Per tant, el primer que faré serà treure-les. Molt bé. Entintarem una altra vegada. Molt bé. Potser me falta una mica de tinta en aquest costat, perquè una vegada encolat ja no es poden posar les tintes. Això aniria així. Ara no sé si fer aquí també redó. Sí, farem redones totes les puntes. Aquesta i aquesta. Aquesta no m'ha quedat tan bé, per tant, la posarem per l'altre costat. Ara. Molt bé. Aquí. On estan? Aquí. D'acord. Això quedaria com així. Pam, pam. Molt bé. Què més falta? Ara és moment de pensar en les cireres. No sé si posar-ho aquí. 2 parells de cireres. Aquí. Aquí baix. Perquè això ho puc obrir fins al màxim, que seria que aquesta solapa tapi la butxaca. I si em poso una aquí baix i les altres dos aquí, ho provo? Vinga, vaig a provar. Què vull provar? Doncs, me sap un greu tallar això. Anem a veure, si jo tallo això aquí, una mica més petit, perquè voldria fer-hi potser un tancament. Això, per exemple, estaria aquí. Quanta cirera! Però sí que m'hi agrada. Sí que m'hi agrada. Vaig a veure com enganxo això. Penso que ara potser ho faré malbé, però per sort encara me'n queden 2 o 3. Això ho hauré de posar en una base
perquè no se me desfili. Un moment que estic retallant. Ai. Si poso això aquí i aquestes dos aquí, serà massa? No, que no. És d'estiu, és una pàgina, ja m'agrada. D'acord. Molt bé. És que em fa super molta por que se me desfili i potser ho posaré aquí. Una mica més aquesta punteta. El que no he fet la prova de si la cola funcionarà, però espero que sí. No ho retallo més, que no? No, ja està bé. Doncs, vinga. Anem a enganxar. Una mica de cola. I ara ho retallaré pel voltant una mica i crec que això me farà una mica de reforç. Arribat el moment donat, si s'esfila una mica, quedarà subjecte a lo que és la cartolina marró aquesta. Molt bé, doncs això anirà així, això anirà així, i ara, a veure, aquesta la voldria posar com per aquí. El que passa és que no sé què fer amb això. Si retallar-ho, deixar-ho, enganxar-ho. Per començar, perquè passar-ho per darrere no, aviam, 2 voltes, no, a més me quedarien al revés. Bueno, això s'ha de tallar per aquí, de fet així me'n quedarà un tros encara, sí. Després ja ho retallaré millor, i ara no sé què fer amb la part de dalt. Jo crec que ho retallaré també. No tinc tisores de roba que m'anarien molt bé, però jo crec que puc tallar força recte si faig com així. Estic treballant com en certa por, perquè és tan bonic que me sabria greu que no quedés bé perquè ho faig malament, no ho sé. Molt bé, si enganxo això aquí, molt bé. Potser hauré de posar-hi un petit remat, alguna cinta de color roig també. Vaig a mirar. És possible que hagi trobat totes les roges que tinc. Anem a veure. Aquesta quedaria fer-se bé, aquesta és massa gran, aquesta també, potser encara m'hi agrada aquesta me resultarà molt difícil d'enganxar, i aquesta ja m'hi agrada. Molt bé. Anem a veure, això ho vull enganxar a sobre, d'acord. Massa pensar. Així que, endavant. Això està recte. Més o menys. Endavant, sense por. Vinga, no, som-hi. Anem a enganxar això primer.
D'acord? L'obrirem perquè no se m'enganxi a sota i intentarem posar-ho el més recte possible. El mig és això, doncs aquí. Pum. Segurament no era així com ho volia posar, però ara es quedarà així. D'acord? Mira, potser retallaré això. Primer he de mirar si s'hi pot posar bé. Molt bé. Una mica de cola per aquí. Super. I ara la cinta. Estic mirant a veure si té alguna mena de brillantor, però em penso que no. Molt bé. Fem-ho recte. Ups. Vine cap aquí. Ara. Si jo ho poso aquí i arriba fins aquí. A veure. Aquí i aquí. Jo crec que està força recte. Le donaré la volta. Tallaré bé les puntetes per aquí. I continuarem. Ja veieu que he deixat aquestes dues cireres que surten una mica. Aquí. Veig una mica tort, però bé. I ara ja passaré a veure aquí si la cirera... També podria fer un tancament aquí sota. Se m'acaba d'ocurrir. Enganxaré tot, menys una part, i llavors se passa per sota per tancar. Genial. Ja està, decidit. Vaig a posar una mica de tinta aquí. I ara enganxaré això també a la meitat possible, però només aquesta part d'aquí dalt. De baix. El que és la cirera, no les fulles. Anem a veure. Que quedi aquí al mig. Molt bé. I ara ja puc enganxar primer aquest d'aquí. Genial. Amb això ja creem la primera butxaca i ara crearem la segona butxaca, tenint en compte que això ha de quedar un pelet per posar-ho a dintre aquí, perquè se quedi enganxat, sí? Em penso que em faré una petita marca. És fàcil, sobretot està recte. És fàcil, però no me n'en puc enfiar gaire. Aquí. Això hauria d'anar per aquí. No està recte. No està recte.
que potser si està recte, el que no està és ben tallat. Que això també podria passar. I que és el que sembla que passi. Per tant, ho retocaré després. Ho veieu, que surt tot aquest tros? No passa res. Una mica per aquí i una mica per aquí perquè no sé exactament fins on arriba. Tornem a intentar posar recte. Això seria recte, seria... Estic seguint les línies d'aquesta base. I aquí tinc una petita marca. Una mica més avall. D'acord. Ara retallarem, l'he deixat assecar uns segons, retallarem aquesta part que sobre, que no passa res, el més recte possible, un toc de tinta i ja ho tindríem. Doncs ja dono per acabada aquest element per fer servir dues targetes de felicitació o d'agraïment i també una cinta que tenia amb unes maduixes. He acabat de decorar una mica la pàgina per donar-li un toc així estiuenc i aquesta targeta té aquest tancament que és per posar-ho una mica la solapa sota de les cireres i a dins teníem ja dues butxaques per ficar elements diferents que es pot anar omplint com se vulgui. Doncs espero que pugueu aprofitar la idea i fer-ne una vosaltres.